Ahir vam estar parlant, vam fer com una mica sessió així en PowerPoint i xerrada una mica més teòrica. Ara estem fent l'acció de la campanya, que es tracta d'anar parlant amb gent, sobretot de fer-los veure i demanar l'opinió sobre la immigració. Els hi fem inflar un globus a la gent i que li posin la paraula en un globus. Jo posaria, no sé, religions. Light a flame. Make 'em run, make 'em run, make 'em run.